durant tota la meva vida ha estat relacionada amb això, amb esports d'aventura, barranquisme, escalada, rafting, piraigo i, bueno, totes aquestes coses, normalment, d'aventura. Soc Antoni Pont de Mascaró, natural de Sineu, tinc 67 anys, els he fet aquest mes, i tota la meva vida ha donat voltes, d'una manera o de l'altra, a la meva afició, que és la muntanya. La muntanya, el barranquisme i coses d'aquestes. I després d'això, professionalment, he estat policia local. De jove ja tenia idea d'anar a escalar i d'anar a fer muntanyes i de córrer món a través de la literatura, a través de la revista d'aventura que el tenia, em diràs tu. Però, vamos, les mares dels meus amics no volien molt que m'anguessin en jo, perquè les mandures i de Sant Nofre. A fer pràctiques en cordes i coses d'aquestes que era que el tenia, em diràs tu, eren cordes d'espart. Això és reunió, això és reunió. I aquell senyor que està aquí enmig de la casqueta són jo. Entrava dins la dimensió, aquí he dit. Això és Patagònia, això és l'escàndal ja de Patagònia, això és l'escala Patar i el Pomori, això és el Cap Verd. Una de les primeres expedicions va ser a Pakistà. A Pakistà, que precisament hi van tenir un a Deigràcia. Ahir vaig deixar dos companys. Això és una Deigràcia, no és una anècdota. Però, bueno, són coses de la vida i és una més. A la Patagònia va ser forta, van ser 40 dies també d'expedició i, curiosament, de la Patagònia, doncs me va caure el machete, el guinyabet, me va caure damunt el dit aquest i me va caure el tendó. El dit, jo vaig anar 20 i pico de dies amb la motxilla del coll i el dit mort. Res, 4 mosquetons i 4 repoladors i aparatos d'escalada, dic 4, però com podeu veure n'hi ha 400, saps? I per altra banda, doncs, cordes, les cordes que empleem escalant o dins els barranys, trajes de neopreno, bagues de seguretat i material de viatge i motxilles. Una altra cosa que és curiosa és que tinc un pas que du el meu nom. Normalment els passos no se poden en vida d'un, però jo sí, jo el tinc, a més el tinc instaurat i en el Google vas i poses part del Cinebé, hi ha molta literatura damunt del part del Cinebé, perquè no és un pas senzillet, és un pas que té una pujada d'adrenalina quan estàs amb ell. He fet la fosca en càmera d'aire de camion. Avui en dia m'agradaria veure qualcú que fes la fosca en càmera d'aire de camion. Una càmera d'aire, l'inflaves, amb una corda trençaves i anaves amb banyador i camiseta. Avui en dia va ser neopreno, casco, frontal, tal i qual, i saps que el temps no duent res de tot això. I mentre el cos aguanti, mentre el cos suporti les penalitats i el part dels anys, hem de mirar de fer coses. La vida és per fer coses.